els pobles que hem fet fins ara, hem tingut el Palau, que va ser el 38%, a Linyola un 33%, a Golmés un 24% i a Ivars vam fer un 43%. Mira, qualsevol consulta és un aprofundiment de la democràcia, és a dir, si ara l'alcalde del seu poble o de qualsevol poble fes una consulta sobre si volen que la carretera passi per fora del poble, dic això perquè segurament moltes vegades ho han pensat, fa una consulta i decideixen que ha de passar per fora del poble. Doncs això és un aprofundiment de la democràcia perquè representa que vol saber com pensen els veïns i per tant ja no és només anar a votar 4 anys sinó que els té en compte. Qualsevol consulta popular, pel tema que sigui, és un aprofundiment de la democràcia. Doncs ara imagina'ns una consulta que es pregunta què volen ser i a quin país volen estar. Doncs això encara és la forma més genuïna de democràcia i del dret de decidir, que és el que en diem el dret d'autodeterminació, que seria aquest. El dret d'autodeterminació és un dret, jo no soc jurista, però és un dret que se'n diu del ius cogens. Amb lleis es parla que aquests drets són els més importants i els que sempre s'han de respectar. Fins que ens va reunir, però no va ser fins després de Nadal que vam començar a fer les primeres assemblees ja en sèrio. Vam començar primer de tot reunint-nos amb les associacions i els vam preguntar si ens donarien suport. I des d'un bon principi vam estar molt contents perquè totes les associacions ens van dir que sí. I que si tenien que col·laborar amb alguna cosa i tot, ens ajudarien. I després ja vam fer una assemblea oberta de cara a tot el poble, on qui volgués es podia unir a l'organització. I vam formar un grup d'uns 20 voluntaris que formaven part de l'organització i després tenim molts col·laboradors que col·laboren espontàniament i que si vol encara s'hi pot venir. I res, ara, la setmana que ve, acabarem d'enllestir el calendari que farem el cap de setmana que ve. El dia 28 al matí passarem tots els grallers i gegantes a despertar el poble i quan acabem hi haurà una xocolatada popular aquí fora, que serà per tothom i serà gratuïta, i en acabar farem un taller de jocs tradicionals per la canalla. Llavors, a les hores de la tarda, com a entitat que donem suport, l'Esbar Dansaire de Vilanova, ballarem els bastoners i les sardanes aquí fora i si alguna entitat més vol, el cartellà que està obert a més activitats. Si alguna associació més vol participar, perfecte. I en acabar donarem un berenar popular, donarem pastes salades i pica-pica per tothom i al final i al final el que compte, que esperem que sigui amb una participació molt àmplia. I res, són aquestes consultes, una lliçó de democràcia que el que els partits polítics no han estat capaços de fer ha sortit del poble i ha buscat